Amb motiu del 15è aniversari del Club Esportiu d'Espartaferro, es va celebrar un concert al Camp de la Pastoreta de Reus. En aquest concert hi van participar l'Ariel Santamaria i la banda del Doctor Juanchi, Escalariac i els valencians Obrim Pas. Aquest concert a la memòria honorable del nostre batlle de Reus. Tots vosaltres, rock and roll, tips! L'Ariel Santamaria va desvetllar una bona nova. Sí, em caso el dia 3 de setembre, em sembla que no recordo, no borratxo, amb una noia alemana, mig búlgara, mig polaca, que és tan quatxi com jo al mes, però estrangera. Es diu Katarina Stojanov, Saliva. Son pare és de la màfia búlgara, vull dir que estaré ben protegit, i la seva mare és cantant, i son pare també era guitarrista de rock. Liviano d'amor. El proper 2 de setembre es casarà a Masroig en una cerimònia oficiada pel pare Joni, el capellà roquer. I bueno, si tot va bé, ens casarà el pare Joni i serà una boda molt guanxe. Esperem que vingueu, ja farem pagar entrades a l'església. M'he primat. Vull que estigui amb aquesta noia m'he primat 13 quilos. És el per què. Ja no sé. El proper concert de l'Ariel, tenim la banda del Doctor Juanchi. Sí, tindrem els Barraques, el Senglar Rock, el Projecte de la Teixeta. Aquest any fem una gira... Y un plan privado también, a ver si me entiendes, chicos. Els valencians Obrim Pas arribaven del País Basc i l'endemà actuarien a Madrid, dins la gira internacionalista Tour que els ha fet voltar per mitja Europa. Compaginar la idea i al final va sortir la Internacionalista Tour, que és la gira que estem fent ara, després catalans, i hem estat a Alemanya, a Suïssa, hem estat a Sardenya, hem estat a Londres, hem estat a Galícia, a Saragossa, a Euskadi, la setmana que ve anem a París i Toulouse, a Occitània també hem estat un altre cop, i ara comencem, farem Aquesta actuació era la primera després d'una aturada d'uns 6 mesos sense actuar als Països Catalans.